creiem que entre març i abril obriran diguem, obriran les portes, eh? Per tant, ja hem desencallat els problemes estructurals de les obres i per tant en les propers 2 mesos ho tindrem resolt, i contínuament anem tinguent converses amb altres marques, i bé, doncs hi ha 3-4 marques de diferents temes que s'estan mirant espais a la ciutat, eh? Però que no hi ha res acordat. En alguns casos sí que l'Ajuntament hi tenim contacte, en d'altres s'estableixen doncs, contactes entre aquestes marques i gent que té el local, i per tant tampoc a vegades ho sabem fins que doncs, es presenta el projecte a l'Ajuntament. En el cas de Mango es va retardar perquè hi havíem de fer el trasllat d'una caldera, i això anava lligat a les obres de la illa espavialada, tot el que és la illa energètica, i com que anava lligat a les obres que feien Bàtia i Gas Natural, fins que no es va poder fer aquest trasllat, que no va arribar a la caldera, doncs això ens va retardar que poguessin ells créixer en l'espai de botiga. Aquest és el cas de Mango, això doncs, es va retardar un mes i mig o un parell de mesos, i és el fet que ha provocat doncs, que en lloc d'obrir el febrer, que era la proposta inicial, doncs, obriran doncs, el mitjans de març o finals de març. I en tema d'Abacus, no sé exactament el problema, però recordo que el que ens ha explicat la regió d'urbanisme, hi havia alguns problemes estructurals de que s'havien de reforçar, un cop han començat a treballar dins, el terra de la botiga que dona el sòtanus, doncs s'ha hagut de reforçar tota l'estructura, i també hi havia algun pilar que requeria reforçar-se, i per tant s'han hagut de fer, que em sembla que avui hem aprovat a la Junta de Govern el projecte d'estudi de tots aquestes els pesos i, bé, i tot aquest tema dels pilars, doncs hem aprovat el projecte, i ara haurem de fer algunes intervencions, algunes estructurals que ens tocarà fer-les a l'Ajuntament, algunes les haurà de fer el concessionari per estructurar bé doncs aquesta zona.